mai més de vora teu. No et sàpiga greu que et digui adeu, Andreu. Adeu, Andreu, Andreu, adeu, adeu. Adeu, Andreu, Andreu, adeu, adeu. No puc estar mai més de vora teu. No et sàpiga greu que et digui adeu, Andreu. Adeu, Andreu, Andreu, adeu, adeu. Jo era el xiulet del barri, jo era el berro d'Eivissa, per endur-me en una lota m'abastava fer sa mitja. Bon vespre, senyors i senyors espectadors. Benvinguts al programa Sal i Llum. Aquesta música que estàu escoltant està cantada per Guillem de Fac. Guillem de Fac és un autor manacorí que va morir fa alguns anys i era fill d'Antoni Cremat, guàrdia civil que estava aleshores per Guinea, i fill també d'una dona guineana. Volem parlar avui precisament d'aquesta figura, una figura que alguns diuen que està oblidada i que darrerament ha cobrat una nova vida. Per això avui hem convidat a una persona que va conviure alguns anys amb ell i que la coneix perfectament. Es tracta d'Antòfol Pastor. Fífol, bon vespre, com estem? Bon vespre. Tu consideres que en Guillem de Fac ha estat oblidat? Oblidat pot ser que algú l'hagi oblidat, però els amics seus, entre els quals me compte amb cert orgull, no l'oblidarem i no l'oblidarem mai de mai. Sí, perquè com era ell? Era una persona que era amic dels seus amics? Era amic, sí, entre totes les seves virtuts, la millor era que era molt amic dels seus amics, i ja he dit, entre el qual m'hi compte. Sí. Aquesta amistat que vareu tenir amb ell, de bon naixia, de on venia? Érem del mateix barri i mos coneguérem més perquè jo el vaig veure de petit. De petit, me record del primer dia que el vaig veure, ell devia tenir 4 anys i anava amb la seva tia Cremada, la Marialida Cremada. Un parell de dones el veien perquè el mostrava que era lotet. Oi, nina, més es diu. I li va dir una, vaig sentir quan jo passava, una que li demanava, perquè després conversava encara en castellà, de ¿cómo te llamas, guapo? I ell la mira i li va dir, jo no me llamo, me llaman. I que vaig dir, sí. Trobeu que en Guillem de Fac ha estat injustament tractat per Manacor? Injustament no diria tant, però tal vegada s'ha pegat per omissió. Perquè hem de recordar que l'Ajuntament li pagava la beca perquè pogués estudiar batxiller. Després, l'Ajuntament mateix, a través de l'Escola Municipal de Mallorquí, el va honorar amb el reconeixement de mèrits. I més tard li ha posat un carrer amb el seu nom. Així que no se pot dir, tal vegada s'hagués pogut fer més, com per exemple posar-li el nom de l'auditori que encara s'ha d'estrenar amb el seu nom. Però a mi m'agradaria molt més que l'Ajuntament el proclamés fill adoptiu, ja que per no haver nascut a Manacor no pot ser fill il·lustre. Però m'agradaria que el Manco fos fill adoptiu. La seva viuda, a una entrevista que li varen fer a una emissora autonòmica, diu que troba que no ha estat suficientment valorat en Guillem de Fac. Escolta'm el que diu. Deia jo que Joan Martorell diu que Guillem de Fac és poc present, que no és menyspreat, però sí un poc oblidat. Hi està d'acord? Totalment no. Vull dir, jo penso que hi ha hagut persones
persones individuals que s'han recordat molt i han fet que estàs present en moltes coses, no? Vull dir, tenim grans amics, en Biel Mesquida, en Tomeu Mestre, moltíssima de gent que ha intentat que se mantingués viva la imatge d'en Guillem, no? I s'han fet moltes coses per ells. Han tocat les portes de les institucions i normalment, amb més grau o manco, però sempre han col·laborat. Vull dir que, clar, és difícil. I la gent? I la societat? Bueno, la societat... Jo sempre he pensat, Ventura no està bé dir-ho, però sempre he pensat que Manacor no l'ha apreciat lo suficient. Jo crec que ha estat més ben valorat Ventura a Catalunya que no pas a la seva terra. Però, clar, és molt difícil valorar-ho. Vull dir, jo tampoc no som una persona que pugui valorar aquests temes. Home, sobretot, evidentment, no ho pot valorar d'una manera objectiva o allunyant-se. Perquè a mi m'agradaria... Clar, que se recordàs i que se reivindicàs més la seva figura. L'origen d'en Guillem de Fach, sobretot per lo que afecta a sa mare, perquè era guineana, ell diu que sa mare era princesa. És vera això o no és exactament així? Les notícies que tenia per son pare i per un altre manacorí que havia anat allà a la Guinea per assumptes de madera i era quan havia nascut, m'ha dit que he sabut que sa mare era filla del jefe de la tribu de Fach i li deien Ada. Jo sé que en aquest altre manacorí que vaig anar un dia, havia duit fotos ja de Guillemet en sa mare, li vaig dir, i aquest fill, son pare pot saber, que és fill seu, diu, molt millor que estan per allí, diu, perquè era l'únic blanc que hi havia a la Guinea i l'altre va néixer negre, va néixer mulato. Diu, així que... Perquè son pare no se casà amb ella. No. No. Va ser un fill no matrimonial. Son pare va venir fadrí i no se va casar mai amb ningú. Ni allà ni aquí. Sí. Hi ha una equivocació en la fetge de naixement, perquè oficialment diu que... Sí, perquè son pare, per poder-lo dur, com que era el cap tenia bo, i feta la llei, feta la trampa, el va escriure un any abans. Ell va néixer l'any 30 i per poder-lo dur, que havia de fer 3 anys, el va apuntar l'any 29. Però ell sempre, m'havia dit que havia nascut. Així que prova d'això és que quan va venir a Manacor només tenia 2 anys i encara mamava. Jo sé una dona de Manacor que havia tingut un nen, un fill, en aquell temps, i de vegades va ajudar a la tia cremada i li va donar espit en Guillem. De ben jovenet, en Guillem ja va destacar pel seu tarannà artístic, no és així? El seu tarannà va començar en els 11 anys fent d'animador a l'Orquestina Guinea, que hi va anar, tenia 11 anys, ell va anar no pels seus coneixements musicals, que no tenia, ell va anar pel color de la seva pell, un poc oscura, com deia els amics Joan Ponset. I després va destacar la poesia, en els 16 anys, en els Jocs Florals de Manacor li donaren un accèssit, igual que també en donaren un a Miquel Àngel Riera, tenia 16 anys. I en els 17 anys va interpretar un paper a la sarsuela La del Soto del Parral. I allà va començar la vida bohèmia. En Ponset i jo li donàrem l'alternativa. Però en Guillem era molt d'aprenent i molt va passar davant molt aviat. Sortiu de marxa plegats, amb en Guillem. Sí, el món m'anava, perquè jo tenia 10 anys més que en Guillem
i el meu company Ponset tenia 3 més que jo. Sí. Que el fan com un atleta. Vos coneixeu una de les seves cançons que se diu la cançó de Son Coletes? La coneixeu, aquesta cançó? Sí, la conec. La va escriure el dia que es va morir son pare. Son pare el havia duit a la residència de Manacor, perquè ell era per Barcelona, això. Quan va estar a Palma, el sabem. I el dia que se morí, quan el se'n van dur a enterrar a Son Coletes, va ser allà on va pensar, va pensar en Son Coletes tot el que hi havia hagut, i va ser quan va pensar si una hora baixa de març la va fer Son Coletes. I doncs anem a escoltar-la en aquesta cançó de Son Coletes, cantada per Biel Majoral. L'any 1450 pitjor fou que el de sa fam. Els reis mengen pa de xeixa, diuen ses dones plorant. Els rics mengen pa de xeixa, per nosaltres no hi ha mestall. Lo tor ballester escolta i li envest cap a ciutat. I era una colla de boure, tots eren maraculls. Pensa costat l'un a l'altre, anaven replegant a mi. Primer s'hi juntaven mates, llavors fullant a llegir. En Nadal, en Mascaró, en Guinó, Bart i en Forní. El cor ballester ho escolta perquè és el mes de Per donar compte al rei, a Nàpols varen anar, i el rei els dona penyora que tot s'arranjarà. Però els senyors de Casa Bona ni el rei volen escoltar. 3 anys l'Otar Ballester els tingué acorralats. I era una colla de boure, tots eren maraculls. Pensa costat l'un a l'altre, anaven replegant a mi. Si coratge té en mates, més en fullana i en gil. En Nadal, en Mascaró, en Guinó, Bart i en Forní. L'Otar Ballester els comanda per lliurar els mallorquins. 7.500 sous donaven els nobles a qui els matàs. Feren venir mercenaris, moros i napolitans, que l'aren foc a les cases
i es fartaren de robar. Després arribà la venjança, color de vi i de sang. I era una colla de veure, tots eren manacorí. Si ho eren els condemnats, també ho eren els butxers. Primer mataren en Mates, en Fulana, en Gil, en Nadal, en Mascaró, en Guinovart, en Fornit i a l'Otor Ballester. El penjaren, escorxat, de viu en viu. I escamparen els seus trossos pels entreforts dels camins. Després d'aquesta endemesa, tot romangué com abans. Els pobres més boca closa i més viudes plorant, plorant. I no ploraven per elles, ploraven pels seus infants. En Guillem de Fach era poeta, músic i també escriptor o autor teatral. Si haguéssiu de triar d'aquestes tres facetes del seu tarannà artístic, amb què vos quedaríeu? Ell, més de res, era poeta. Era poeta i la música i el teatre li servien per donar a conèixer més la seva poesia. O sigui, en la música i el teatre tenien més públic, hi havia més gent que s'enterava. La poesia n'hi ha molts que no els llegeixen. Sí, perquè ell era bon cantant, també, no? Era cantant, sí, s'hi va arribar a fer perquè ell, qualsevol cosa que hi he fet, ho hi he fet bé. Era el que més arribava en el públic, no? Sí, sí, a més, sí, era un bon actor. A un moment donat, ell se'n va anar a Barcelona. Antes d'anar a Barcelona va estar a Palma, o com va ser el seu viatge? Una vegada fuig de Manacor, cap a on se'n va? Se'n va, o sigui, que se'n va de Manacor cansat de ser rebutjat per les famílies de les seves possibles nòvies. Tenien por que no els nasqués un net negre. Ah, sí? I de més, les relacions amb el seu pare no eren gaire bones. I així que l'any 21 va decidir anar-se'n a Palma. Visqué, en principi, dins el brut. Allà es casà amb una catalana de nom Pepa, Auladell, m'apareix, i va tenir una filla, nom Ada. Després, estant en el barri aquest, el va anar a cercar un veïnat seu del carrer de la Verònica, en Guillem Jaume, que era pianista de l'orquestra que hi havia a la sala de festes Rosales. Li va demanar perquè se n'anés. Sé que allà aquella famosa frase que en Guillem li va dir, diu, jo cantant, i tu saps que a la capella de Manacor no me volgueren. Diu, però el blanc se pensa que tots els negres en saben. I va anar a cantar a les Rosales. A Rosales el va anar a cercar en Max Boschi, que era director d'una orquestra sud-americana, tots eren sud-americans, que tenia la sala de festes en el terreno que se deia La Cubana. Se deia La Cubana
i allà li posaren el nom per el príncipe Guillermo. Allà era el príncipe Guillermo i va tenir molt d'èxit. Sí. A un moment donat ell se'n va cap a Barcelona. Sí, no, se'n va a Barcelona degut a que... Per què se'n va anar a Barcelona? Que deia que s'acubava ell per mediació, no, que per mediació de Jaume Vidal Alcover i de Miquel Riera Vidal va conèixer els lletraferits de Palma. Sí. I un d'ells, vaja, eren catalanistes i sobretot el poeta Llompart el van engrescar en la cançó, en la nova cançó catalana. I ell va partir cap a Barcelona. Sí. Allà hi ha dos autors, tenim dos autors que el coneixien en Guillem de Fach, n'Àngel Casas i en Francesc Pi de la Serra. Escolta'm el que diuen d'ells. Jo sóc un enamorat de les cançons de Guillem de Fach, de veritat. Jo el vaig conèixer, vam ser amics fa molts anys, quan cantava cada nit a la Cova del Drac, després va muntar un local que es deia la Cucafera. Bueno, és un tio d'una creativitat extraordinària. El seu blues en sol és magnífic, és de veritat. I la balada són coletes. Bueno, jo sóc de veritat que és un dels personatges que encara crec que avui cal reivindicar. Personatge fantàstic, un gran poeta, un molt bon cantant, un molt bon fabricant de cançons i moltes altres coses, un gran com es diu, guia també, no? Vull dir, un ser molt necessari. Una vegada s'instal·la a Barcelona, què és el que va fer allà, molt breument? A Barcelona va ser molt ben rebut pels 16 jutges i de la cançó catalana. Va tenir molt d'èxit en totes les seves actuacions de cantant, de músic i de poeta. Va guanyar el Premi Carles Ribes de poesia a la seva poesia Madonna i l'arbre. Va guanyar el Premi de Cavall Fort. Després va guanyar el Sant Jordi d'Or de la Ràdio Barcelona en la cançó Plou i fa sol. Va tenir molt de premis. Allà se separà de la seva primera esposa i va tenir un fill, Guillem, en Namunsa Ferrer. Després va tenir una nina, Margalida, en Mònica Pastor. Que és la seva viuda actual, no? Sí, la seva darrera dona. I després, ja cansat, o sigui, el boom de la cançó catalana se va refredar un poc, ell ja tenia més anys, li pegà l'enyorança de la Rotlleta. I va tornar. Havia de venir, venia a Manacor perquè venia a carregar les piles i agafar les reedicions de la Torre del Castellet. Deia que la Torre del Castellet donava una reedició molt bona. I va venir a Palma i se va dedicar a fer de guia turístic. Hi ha una altra cançó d'en Guillem de Fach que se diu De Camp Puiggener. Aquesta cançó forma part d'un disc que ha fet el seu gendre, en Joan Martorell. Anem a escoltar aquesta cançó, A Camp Puiggener.
Som pobres en néixer i quan mores més. A Can Puiggener, quan se mor un vell, neixen 3 infants tan pobres com ell. A Can Puiggener, quan ploren les dones mai aclariràs si s'ha mort un home o ha anat un infant. A Can Puiggener, a Can Puiggener. Qui té una mica dona, qui no en té, dona qui no en té. A Can Puiggener, a Can Puiggener. Si et canses de viure te pots tirar al tren. A Can Puiggener, qui se les ha fet fa una barraca i no paga lloguer. A Can Puiggener, els pobres que hi viuen no són morts de fam, però quan s'hi morin ja els enterraran. I a Can Puiggener els morts no se deixen enmig del carrer. A Can Puiggener, a Can Puiggener, Puiggener. A Can Puiggener. Sempre enyoraré els anys que he viscut a Can Puiggener. Compartir la sang, compartir la fam, compartir el sol i compartir la dor. A Can Puiggener. A Can Puiggener, qui té una mica dona qui no en té, dona qui no en té. A Can Puiggener. Si haguéssiu de fer una descripció de com era en Guillem de Fach de caràcter, la seva manera de ser, la seva manera de comportar-se, ja sabem que sortiu plegats de juerga, però ell supos que tenia la seva part humana, no? Sí, en Guillem, jo sempre he pensat que tenia enyorança de la seva mare, que pareixia que l'havien robat d'ell. Però el dissimulava, el volia dissimular i volia aparèixer alegre. Era també molt pacífic, no vas tenir mai cap lío ni cap baralla amb ningú, sempre dialogava sense parir-se. Era, a més, un poc irònic, però, així com diria ell, la seva ironia no va arribar mai en el sarcasme. No em volia molestar. Ell va participar en cap moviment polític, en cap partit mai? A Mallorca no. A Mallorca no. Després per Barcelona en la cançó catalana ja se va mesclar en sos català, però a Mallorca no parlàvem mai de política. Amb ell? Ell i jo no parlàvem mai de política. Bueno, hi ha na Mònica Pastor, aquesta viuda seva, que en aquesta entrevista que han citat antes parla del caràcter i de la forma de ser d'en Guillem de Fach. Anem a escoltar-la. També hauríem d'afegir que aquesta durant anys va ser guia turístic, Guia turístic de les illes, sí. A més, va ser
aplaudit pel jurat o el tribunal que l'examinava, va estar xerrant de la seu i va ser apoteòsic. I era un bon guia. I, a més, s'ho passava bé ell amb els turistes, perquè els hi contava històries i si li demanaven una cosa i no sabia què era, doncs s'ho inventava, no? Vull dir, aquesta planta què és? I això és l'Hibiscus balearicus, i ja estava, i ell se quedava tan ample, no? Vull dir que sí, que va fer moltes coses, i com a guia ell disfrutava, vull dir, ell sempre havia dit que no estava segur si podria estar tancat, per exemple, a una oficina. Jo sempre he treballat a una oficina i ell deia, jo això no sé si ho aguantaria, no? I en canvi, com a guia va disfrutar. I a més, li encantava el paisatge, vull dir, Mallorca, vull dir, pujar arran d'anar a Costitx, ensenyar al museu, anar a Manacor, les coves, o sigui, tot això ell disfrutava i cada setmana era el mateix, perquè Mercat d'Inca el dijous, vull dir, repetia les coses cada setmana, però ell disfrutava. Un dels reconeixements que ha tingut en Guillem de Fach, no només a nivell de Manacor, sinó a nivell de tota la comunitat, ha estat la medalla d'or de la comunitat. Què trobeu? Ha arribat tard aquesta medalla o és el moment? Pot ser que hagi arribat un poc tard, però ha arribat. La qüestió era que arribés. Jo me va agradar molt i la veritat és que me vaig emocionar. Que hi vareu anar en aquesta data, sí. Sí, sempre anant per... Sí. Vaig anar com a... O sigui, a Mònica m'havia enviat les invitacions com a família. O sigui, vaig anar com si fos família. Heu tingut relació molt directa amb la Mònica, per això. Sí. La Mònica, per exemple, els pregons que jo he fet, vaig fer un pregó a l'Agrícola de fa 2 anys i és qui em va presentar va Sant Guillem de Fach. Sí? O sigui, la meva neta, per presentar-me, només va llegir un bocit de la ponentada gran on diu com era jo. De Pífol era un al·lotell total sosinàs. Era una milla i quan vaig fer el pregó de l'Ajuntament de Manacor també va venir, o sigui, sempre he tingut relació. Me diu el tio Pífol. Sí. La proposta, vos sabeu la proposta de que la comunitat li donés la medalla d'or al govern balear, de qui va ser la proposició? No ho sé, no he sabut qui ho va proposar, però li dono les gràcies a qui fos, no? Sí, era un mèrit més que merescut, no? Bueno, tenim unes imatges d'aquest acte solemne de l'entrega de la medalla d'or a la viuda d'en Guillem de Fach. Anem a veure aquestes imatges. Guillem Fullana i Ada de Fach, conegut artísticament com a Guillem de Fach, a títol pòstum. Cantant, escriptor i actor en llengua catalana. Per la seva dedicació al servei de la nostra cultura, es va distingir per la defensa de la nostra llengua i del nostre territori. Va formar part del moviment de la nova cançó. Treballar especialment la cançó popular mallorquina. Molts intèrprets famosos han popularitzat la seva obra. Com a escriptor, cultivà la poesia, la narrativa i el teatre, i va guanyar importants premis com el Carles Riba per Madonna i l'Arbre, 1969, i el Ciutat de Palma de Teatre per la nova versió en 2 actes de J.O.M., 1973. Preguem a la seva vídua, la senyora Mònica Pastor Portero, rebi en el seu nom, per favor, el guardó. La distinció a Guillem de Fach és un just reconeixement del seu llegat artístic i cultural, un recordatori de la seva implicació en el destí de la nostra comunitat i de la seva identitat, de la seva defensa de la nostra llengua i del nostre territori. La distinció Guillem, i això crec que és el més important, és una oportunitat única per donar a conèixer als nostres joves la seva poesia i la cançó popular mallorquina. Alguns sentiran per primera vegada el siau qui sou i entendran el missatge que molts hauran de recordar i tenir en compte.
Men, conta-mos qualque anècdota que sapigueu de la vostra amistat i d'aquesta relació tan cordial que teniu amb en Guillem. Jo és que, per exemple, quan sortíem de marxa, on anàvem cantant, de bon Manacor cantava, ara no canten, cantant cançons en anglès, perquè ell ja havia estudiat, en els 17 anys ja va traduir un llibre en anglès, i cantava, jo li anava darrere i potser deia Concha del Barat, perquè jo d'inglès no sé res, i el reia. Després, qualque dia, recitàvem poesies, sobretot la que havia guanyat els Jocs Florals de Lloret Moyà, l'Assumpta, que deia Geu Maria, serena i virginal, com un lliri trencat pel temporal. Anàvem a un cafè on hi havia un que declamava i sortien poesies. Anàvem a un altre cafè que l'amo cantava i cantàvem una romança. Res, que mos retiràvem i ell deia quan cada vespre junts trèiem llustre a les estrelles i en els marbres dels desers. Quan arribàvem a casa nostra, per exemple, que estàvem a uns 100 i pico de metres de casa seva, jo l'acompanyava a casa seva, ells m'acompanyaven a casa nostra, tornàvem i fèiem... Anàveu i veniu. Sí, i era quan mos contàvem tots els secrets de la vida. O sigui, els secrets que me contava ell i jo li contava els meus, eren secrets que no li feien preguntes, perquè quan tu preguntes una cosa li poden dir una mentida. Però quan tu diu, sense que li hagi preguntat, és que era la teva vida. Una cosa que em va dir del seu pare, me deia un dia, ara te vaig a dir una utopia. Si hi hagués una guerra entre blancs i negres, jo m'aniria en els negres. Dic, però, i per què t'anirien els negres? Si tant tens blanc com negre, dic, i el teu pare qualque cosa li deus i això. Diu, jo el meu pare, quan li pagui el viatge que me duia de la Guinea aquí, estic cabal amb ell. Perquè així com els indianos que venien d'Amèrica, perquè sabessin que venien d'allà, duien una moneda o un lloro. El meu pare, perquè sabessin que venia d'Àfrica, va voler dur un negret. I tots els cas que me feien quan era petit, jo no és que era guapo, és perquè era negre. I quan me posaren a l'orguista de Guinea, no és que jo sabés cantar, és perquè era negre. Quan no me volien la família de les meves al·lotes, és perquè era negre, no és que jo fos dolent. Ell deia que tenia problemes, dirien, de convivència, perquè aquí era un negre i se n'anava a Guinea, li deien que era un blanc. Sí, jo m'ha dit un dia, dic, per què no te'n vas? Diu, és que tindria el mateix problema. Aquí són negre, però allà seria blanc. Una altra cançó seva, molt bona, també musicada per en Joan Martorell, és Dona'm. Anem a escoltar-la. Dona'm paraules i entronyallaria l'hora que arriba, el dia que fuig. Abasta amb fustes i trobaré l'eina. Bastaré un home si em dones fang. Apropa'm els llavis, jo en faré fruita. Dicta'm estrelles, jo escriuré la nit. Alça'm el sol i jo et donaré albes. Repunta'm crits i jo els faré de peu. Apropa'm els llavis, jo en faré fruita. Dicta'm estrelles, jo escriuré la nit. Alça'm el sol i jo et donaré albes.
amb crits i jo els faré de sembraré boscos, dona'm vesprades i posaré un llac, dona'm muntanyes i esquitxaré boires, dona'm gavines, jo inventaré el blau. Apropa'm els llavis, jo en faré fruita, dicta'm estrelles, jo escriuré la nit. Alça'm el sol i jo et donaré albes, repunta'm crits i jo els faré de pell. Apropa'm els llavis, jo en faré fruita, dicta'm estrelles, jo escriuré la nit. Alça'm el sol i jo et donaré albes, repunta'm crits i jo els faré de pell. Apropa'm els llavis, jo en faré fruita, dicta'm estrelles, jo escriuré la nit. Alça'm el sol i jo et donaré albes, repunta'm crits i jo els faré de pell. Apropa'm els llavis, jo en faré fruita, dicta'm estrelles, jo escriuré la nit. Alça'm el sol i jo et donaré albes, repunta'm crits i jo els faré de pell. S'ha fet en el teatre de Manacor com a acte inicial i commemoratiu dels anys que fa que és mort en Guillem de Fach, un espectacle musical que se diu Siau que sou, Siau qui sou. Què sabeu d'aquest acte? Aquest acte el van voler fer els seus amics, sobretot en el meu mestre, Belucho, i en Biel Majoral. I era, més que per res, suposo, per demostrar que el nom de Guillem de Fach bastava per omplir el teatre dues balades seguides, i crec que hi haguessin pogut de més. O sigui, per demostrar a l'Ajuntament que no necessitàvem cercar firmes per demanar que l'auditori dugués el nom de Guillem. Sí, va ser un acte reivindicatiu, no? Sí, un acte reivindicatiu, que va ser un èxit gros. Sí, va estar ple. Aquests dies l'han tornat a fer a Palma, en el teatre Xafortesa, que també era ben meu. I que vos, en Xafortesa també... També era ben meu. Sí, vareu fer teatre. Me semblava bastant. Sí. Però deien que jo semblava a ell, però ell que me semblava jo, perquè jo havia nascut primer. Sí, sou més vell que en Xafortesa. Vaig néixer primer. Sí. Molt bé. Una altra cançó molt coneguda, una poesia d'en Guillem de Fach, és Els infants. Els infants és música també d'en Joan Martorell. Escolta'm.
Els infants saben coses que els grans ja hem oblidat. Els infants veuen coses que els grans ja hem esborrat. Els infants es fan grans, els infants senten llums, els infants veuen músiques. Es belluguen dins un cercle virtuós, de miracle en miracle amb els llums de colors. Els infants són esponges, per això és que van xops de totes les bellumes, de tots els colors. La boira humida de la por, pels caps dels dits i tenen ulls redons de caragol. Saben treure alegria d'un esclató de cor, s'enfonsen, suren, neden dins els safareig del món. Anys i panys per aprendre i altres tants per desaprendre. La vida és així, teixida està així. Saben coses que els grans ja hem oblidat. Els infants veuen coses que els grans ja hem esborrat. Els infants es fan grans, els infants senten llums, els infants veuen músiques. Hem d'acabar perquè se mos acaba el temps. Tòfol Pastor, considereu que la figura d'en Guillem de Fach ha estat ressuscitada en aquests darrers anys? Ressuscitada no, perquè, com deia ell, encara que no estic empadronat, a Manacor sempre he viscut. I jo crec que malament el padró municipal no hi figuri d'ara, no hi figuri en Guillem segueix visquent a Manacor. I el homenatge que li feren mitjan antes de morir-se a l'Auditorium de Palma, organitzat per Salvador Escamilla, va ser l'única i la primera i l'única vegada que tots els components de la cançó catalana actuaren junts a la mateixa ballada. I en el programa que tinc aquí, si m'ho permet, llegiré el que deia en Guillem, que ja estava, ja no se podia gondar dret, perquè ni podia seure, havia d'estar sempre ajagut. Diu, aquí, en la vostra presència aquí,
en demostreu que som viu dins la vostra memòria. I aquesta, amics meus tots, és una molt bella definició del cel. Molt bé, molt bé. Moltes de gràcies, Tòfol Pastor, Pífol, per totes aquestes informacions que m'heu donat d'en Guillem de Fac, aquesta figura emblemàtica de Manacor, que darrerament l'hem ressuscitada i l'hem recuperada. També volem agafar la iniciativa, que m'ho heu dit, de que l'Ajuntament de Manacor, i des d'aquí ho proposam, que sigui proclamat qualque dia fill adoptiu de Manacor. I vos deixam, vos donem gràcies per l'atenció que heu prestada, i la setmana que ve tornarem a estar amb vosaltres. Vos deixam amb la darrera cançó d'aquest acte que se va fer en el teatre principal, Siau qui sou. La cançó precisament es titula així. En la cançó vos deixam fins la setmana que ve. Bona nit. Cranc